Benvinguts a un nou programa de Cuina a Casa. Aquest programa que té la intenció de que cuineu a casa joves, grans, amb productes de temporada, de proximitat. I avui farem una recepta fàcil, però ara que sembla que començarà a arribar una miqueta al fred, a fer una crema calenta amb un producte de temporada, com és el calçot. El calçot que quan feu una calçotada a casa el que podeu fer és escollir-los, i els més petitets, per exemple, els podeu guardar per fer elaboracions després a casa. Simplement començaríem a fer la crema. La primera part és netejar el calçot. Trauríem les dues puntes i el que faríem és treure-li, en aquest cas, un parell de pells amb aquest calçot. D'acord? Aquest calçot deixaríem la part blanca. Aquí estem fent com el que faríem una bitxissoa, que ho faríem la resta de l'any. Ara, com és temporada, ho faríem en calçot. Això simplement ho rentaríem amb aigua i llavors ja tindríem la part aquesta blanca del calçot, que seria dolça per començar la crema. Bé, comencem, agafaríem el calçot i simplement al principi el que faríem és trinxar-lo, un cop ja està net, el que seria aquest tipus de juliana. Atenció als dits, sempre, una juliana que també sigui regular, però tampoc cal que sigui tota igual, no? Això ho tallaríem tot i ho ficaríem en una cassola. I fiquem oli d'oliva verge extra per cuinar aquesta crema. Això ho ficarem sempre al calçot a foc suau. D'aquesta manera el que farem és la primera part que ens agrada que confiti una miqueta, que si no se'ns cremaria. Sempre aquest calçot ben tapat, d'aquesta forma evitarem que se'ns enganxi més fàcilment. I veureu que quan controlem una miqueta la temperatura d'aquest calçot, veureu que començarà a deixar una miqueta els sucres naturals de la dolçor que té aquest calçot i tot ens quedarà millor. La cuina una miqueta amb paciència queda més bona. Deixem aquí cuinar a foc suau i ara veurem el resultat. Molt bé, anem a mirar com està aquest calçot. Veieu? Com ja ha confitat i sembla que faci una miqueta una pasta. Això és el sucre natural del calçot, que al fer una cocció suau, sense que se'ns cremi cap punt, el que fem és que aquests sucres naturals, aquesta crema endolceixi, per això al final és tan bo el calçot. Quan ja el tenim a aquest punt, que ja veiem que està tou, està bastant tou, el que farem és, com qualsevol crema, és espessir-la una miqueta amb patata. Això ho remenarem, la patata la traieu a trossos simplement amb un ganivet, i ja immediatament el que podem ficar és un vi blanc. Un vi blanc sempre cuineu amb un vi blanc sec. I això esperar que redueixi aquesta part d'alcohol. Sempre és molt important quan afegim un alcohol que es redueixi. Molt bé, ja tenim aquest vi blanc que ja ha reduït, ja ens està començant a donar aquest aroma de calçot. Llavors el que fem és cobrir tot això amb un brou d'au, qualsevol de carn que tingueu a casa, com a últim recurs també ho podríeu fer amb aigua, però sempre si pugueu fer un brou tot suma, al final si tenim la paciència de fer aquest calçot intentar fer-ho amb brou. Això ho salarem ara una miqueta al principi,
I després ja ho rectificarem de sal i pebre. Sempre és important que cogui una miqueta de sal, però sense passar-se, perquè després hi som a temps, quan fiquem de triturar-la i quan afegim la crema de llet, de rectificar-ho. D'acord? Ho taparem i ho deixarem coure. Molt bé, ja ho tenim això, d'acord? La patata ja està cuita i ara simplement el que farem és triturar-ho. Molt bé, ja tenim aquesta crema colada, perquè sigui una miqueta més fina, si a casa ho teniu amb un robot de cuina sempre us quedarà més fi que una Thermomix, que un batedor elèctric en aquest cas. Llavors el que fem perquè sigui una miqueta més fina, que no trobem una miqueta el calçot, a vegades pot ser fibrós, és passar-ho per un colador. Colador aquest tipus xinès que diem a la cuina, que té el forat una miqueta més gros que aquests coladors fins. Molt bé, ja tenim aquesta crema colada, que és fina, la proveu de sal, la salpebrem una miqueta. I les cremes, això és una miqueta al gust de cadascun, però per que sigui una miqueta més cremosa se li afegeix una miqueta de crema de llet. Sempre si podeu triar aquesta crema de llet per cuinar, que té menys grassa, que és la de pastisseria de muntar, llavors serà una miqueta més lleugera. Això que quedi ben homogeni i ja tenim la base d'aquesta crema. Ara anem a muntar la guarnició, perquè al final una crema pot semblar un plat avorrit, però si anem ficant altres ingredients el fem més divertit i més agradable de menjar. Bé, anem a fer la guarnició d'aquesta crema i el primer que farem serà uns ous escalfats, i ho farem d'una manera diferent. Ho farem en paper de film i ens quedarà un ou tancat, uniforme, i que a més si en fem diversos serà molt fàcil. Llavors, primer de tot passem una miqueta d'oli i engreixem aquest paper film. Això ho farem perquè no se'ns enganxi. Llavors trenquem l'ou, el fiquem dins d'aquest paper film. Això ja ho salpebrem una miqueta i el que fem és tancar aquest paper film. Agafem els dos extrems i els altres dos. I el que estem fent és una mena de sac. Això ho estirem llarg i ho sellem. Ho fem fàcil, això ja es podien ficar una cordeta, però simplement fent un nus aquí i que arribi fins a la part de baix. I ja tenim aquest ou que ens quedarà, que segurament ja amb l'ou escalfat que el podíem fer de forma tradicional ens trencaria. Això simplement ho fiquem, preparem una cassola amb aigua i quan comenci a bullir simplement ho ficarem 4 minutets. Bé, traiem ja els ous escalfats. Ara el que farem és, perquè en veieu un, és tallar amb unes estisores el que seria el nus, i amb molta atenció us veieu que el film aguanta la cocció molt més de 100 graus, i l'aigua mai passa de 100. I tenim aquest ou, veieu, que queda molt bé. Podíeu ficar d'aquesta forma que es veu una miqueta al rovell o també al revés. Llavors la intenció és gaudir una miqueta d'aquest ou, de la part més bona, que és el rovell. D'aquesta forma el rovell estarà calent, però estarà líquid. Llavors això amb la crema es farà molt més gustós. Molt bé, anem a acabar aquesta crema, aquesta crema que ja hem acabat. L'emplatem al plat pel comensal.
Fiquem aquest ou que hem fet, que veieu que el rovell està ben líquid. Llavors farem una guarnició una miqueta també ara que és temporada d'escarxofes, aquestes escarxofes que hem confitat una miqueta amb oli i que ja estan cuinades. També hi ficarem uns dauets de pernil. Saltegem una miqueta aquests dauets de pernil amb aquestes escarxofes. Penseu que l'escarxofa aquí ja està cuita. Simplement entibiar una miqueta i aquesta crema ara ja no és tan lleugereta. Ja li estem afegint això, hi ha més substància. Sempre talleu tot petitet per cada cabra a la cullera. Busquem el punt aquest cruixent, a vegades una miqueta, uns petits dauets de pa. Així també a la crema, que tot és una miqueta tou, trobar el punt aquest cruixent. Llavors una miqueta amb la salsa de calçots l'igualim una miqueta amb aquest oli, la fem molt més líquida i el que li acabem donant és ja a nivell visual, a nivell degustatiu, aquest record una miqueta de la calçotada, que hi ha una miqueta l'escarxofa, la salsa, el calçot. I aquí ho tenim una crema que és senzilla de fer. Acabem de ficar els 4 guarniments i quedem molt bé davant dels nostres convidats. Fàcil, bo, que aprofitiu.